per arribar a acords és una patronal que va de mala fe, que sovint ni apareix a la mesa de negociació, o quan apareix és per fer propostes absolutament insultants. Jo aquí mirant l'edifici posa FUEC, podrien afegir volem pagar menys per guanyar més. Hi cap. Aquesta retolació hi cap i la podrien agafar com a eslògan. També podrien posar ens encanta la reforma laboral i ens estem fent rics a costa de treballadors pobres. Tot això hi cap en aquesta paret després de FUEC. Veiem FUEC que no té cap mena de personalitat pròpia, que es deixa plegada al que li marca la COE. I aquí Comarques Gironines no fa més que copiar el que li diuen des de Madrid. És una patronal amb molt poca personalitat i ho dèiem aquí a la seva porta. Ens encantaria que baixés algun responsable per parlar directament amb ell. Veiem que la situació és generalitzada d'incompliment de convenis i de voler-nos pobres. Amb hostaleria volen multiserveis, tots sabeu per què. Volen ser empresaris sense empreses, sense treballadors. Ara, això sí, amb uns beneficis com mai. Aquest és el model empresarial que avalen aquests senyors d'aquí darrere i que està impossibilitant arribar a cap acord. Convenis d'indústries flaqueres, convenis de transport de mercaderies. Tot tipus de convenis en aquest moment el que es vol és enquistar un empobriment que ja portem amb una dècada d'empobriment. Els treballadors en aquest moment són més pobres que fa 7 o 8 anys i les empreses estan tenint uns comptes de resultats i un grau d'exportacions molt superior, ja comença a ser superior a tots els sectors, fa 8 o 10 anys. Això és intolerable. S'ha d'extendre a les meses de negociació. Han de seure a negociar conveni per conveni i no anar amb propostes de decimals. S'ha de parlar d'un 2% en amunt. A l'IPC, l'altre dia teníem les dades, és d'un 2,4. Tot el que no sigui això és empobrir-nos i això és intolerable. Vull fer un esment especial també amb els treballadors públics. El sector públic també, durant aquests 7 últims anys, l'única negociació que hi ha hagut ha estat en forma de tisora, en forma de retallada permanent, de forma de retallada que arriba a l'execució del propi servei públic. I així ens trobem en aquest moment, per exemple, a Correus, que en moltes zones rurals no es donarà el servei. En aquest moment, amb la situació que s'està dibuixant, és que a zones rurals de comarques gironines es pot deixar de donar el servei de correus. Quan parlem de treballadors públics, parlem de servidors públics, de serveis públics. Serveis públics bé ens fan rics a tots, malament ens empobreixen a tots. En aquest moment cal recuperar el que ens van treure els anys 2013 i 2014 a totes les administracions públiques, municipals, autonòmiques, etc. Cal fer aquesta recuperació ja. És intolerable un 1%. Això és fer-nos més pobres. I davant d'aquesta situació ens hem de plantar i mobilitzar. Ara toca això. Ànim, companys! Companys,